Les negociacions entre l'empresa Falck i els seus treballadors per un nou conveni col·lectiu no estan donant els seus fruits. Des de Comissions Obreres adverteixen que convocaran mobilitzacions si empitjoren les condicions laborals dels bombers que operen a les centrals nuclears de Vandellòs i d'Ascó. Les accions encara estan per determinar, però sí que van en bon camí a que acabarem en una concentració o una vaga, ja que no ens donem més camí a seguir. Estem intentant negociar i no, continuo dient el mateix, no entenem com l'empresa ens porta el TLC per retallar encara més les nostres condicions laborals. Ens neguem rotundament i els bombers d'Ascó i Vandellòs diem no a aquestes retallades. Comissions Obreres assenyala que els bombers de les centrals assumeixen molta responsabilitat i molts riscos. Recorden l'accident laboral a la central nuclear d'Ascó el novembre passat, on va perdre la vida un bomber de Falck. Primer que tot, recordar que el novembre de l'any passat vam perdre un company i això ens ha fet mal i ens ha dolgut i no ens sentim ni volguts ni estimats a l'empresa. Creiem que se'ns ha tingut una mica més de respecte, ja que som personal essencial de planta, i si Falck, segons diu ella, ANAF no els hi dona més, doncs haurem de buscar la solució per desencallar aquesta situació. Com apunten des del Comitè de Treballadors, una de les mesures de pressió per les que han optat, en aquest cas els bombers d'Ascó, ha estat la renúncia a les hores extra que realitzen durant la recàrrega per fer les feines de manteniment.